La cara. No, aquí, d'incògnito. Aquí. No sé, com anar per Galícia? A Dog Campers ens dediquem al disseny i fabricació de minicaravanes. Són caravanes autosuficients, porten placa solar, dipòsit d'aigua, calefacció, aigua calenta, tot el mínim imprescindible per poder sortir de casa i tenir una bona experiència amb l'aventura i la natura. Porten suspensió independent, reforçada, els eixos són fets d'alumini, les carcasses les fem o amb panel sàndwich o amb fusta de bedoll. Fabriquem sota demanda i amb les especificacions que el client vulgui. Dissenyem això amb la forma aquesta de gota, pel tema aerodinàmic i ser més sostenibles a l'hora de viatjar. Ara presentem la Tropics 4, que és per 4 persones, és bastant més quadrada que la Dropline, que és molt més rodoneta, i al ser més quadrada pots aprofitar molt més l'espai interior i tenir més habitabilitat dintre. Ens constituïm en cooperativa perquè estem convençuts que una altra economia és possible. La nostra visió és formar part de l'ecosistema de l'economia social i solidària i amb valors com l'arrelament al territori. Per això intentem que els nostres proveïdors, sempre que és possible, siguin d'aquí. Els xassis són de Vic, les portes de Manresa, els pneumàtics d'Igualada, també tots els nostres serveis de gestoria, d'electricitat, d'assegurances, formen part de l'economia social i solidària. Els nostres valors diferencials, el disseny i la qualitat del nostre producte, la sostenibilitat, molts dels productes que fem servir són amb certificació ecològica o bé reciclables, i el disseny i la innovació que constantment estem fent. Ens vam fer de la Federació de Cooperatives de Catalunya fa uns 4 anys, convençuts que la seva missió i visió ens representa. Hem participat en diferents programes i últimament estem a plena créixer per fer un salt d'escala. Estem encantats de ser-ne socis. Fa que no ens sentim tan sols en els moments difícils. Saber que hi ha un suport a darrere que pot recórrer ens dona molta tranquil·litat.